Benvinguts a una sessió de videoconferència de Palma Activa. Tenim avui com a convidades Anna Bel Llodrà, que és cap d'àrea de cibersocietat de la Fundació BIT, que està ubicada en l'Espai BIT i depèn del govern de les Illes Balears. I també tenim Anna Maria del Mar Socies, que és directora del DOIP, que és el Departament d'Orientació i Inserció Laboral de l'UIP. Benvingudes, moltes gràcies per voler participar. I el tema d'avui és perfils TICs amb més demanda dins d'aquesta societat desconeixement. Començarà Anna Bel Llodrà. Bon dia, Bel. Gràcies per com... No, gràcies a tu per voler participar. Sabrà des de lo que és el teu àmbit de coneixement, des de la Fundació BIT, tota aquesta informació que pugui ser d'utilitat pels ciutadans de les illes, no? En concret de Palma. Gràcies. Vos compartiré una presentació per visualitzar millor la informació que compartesc. Molt bé. Ai. Ara. La veus, la presentació? Sí. Sí. Tota la feina que estem fent sobre donar visibilitat a les dones tecnòlogues i crear referents tecnològics, perquè les nines vulguin estudiar carreres tecnològiques, ho fem a través de la comanda general de la Direcció General d'Innovació, que ens comana aquesta feina, i també dins d'aquesta feina hi ha la de divulgar les tecnologies disruptives. I tot això ho fem perquè les feines tecnològiques són les que tenen més demanda en el mercat ara i també en tindran més en el futur gràcies a que se posaran en marxa totes aquestes tecnologies que després comentarem. Vaig xerrar amb les dones tecnològiques de les Illes Balears, que és un projecte de recerca que vam fer l'any 2021, les professions de futur a partir de les tecnologies disruptives i les professions tecnològiques més demandades actualment segons diferents fonts que he pogut consultar. Falten dones i falta interès per les STEM. Segons dades europees i espanyoles, les dones representen només el 25% de les professionals d'STEM. Molt poques estudien aquestes carreres. Una de les causes és que hi ha molts estereotips i per culpa d'aquests estereotips no els interessa. També falten referents d'STEM, sobretot de les branques tecnològiques, perquè encara que xerren de ciències, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, és la branca tecnològica allà on hi ha manco interès i manco referents. El 55% de les nines creuen que no estan aprenent suficientment sobre el tema de la classe, també. I a Espanya, només l'1% esperen treballar en professions tecnològiques, el 25% com a enginyera científica i el 30% en sanitat. El tema de salut sí que augmenta aquesta xifra, però les tecnològiques, com veiem, no. Bel, perdona. Podries explicar què és STEM per la gent que potser no coneix les sigles? Sí, STEM significa les carreres que fan referència a ciències, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. El que feim per fomentar tot això són actuacions per fomentar l'interès STEM, que és identificar dones que estudien això, donar la visibilitat, intentar crear referents, i per fer això feim feina en APTE, que és l'Associació Espanyola de Parcs Tecnològics d'Espanya, que té una línia de feina per donar visibilitat a les dones que canvien el món o han canviat el món i s'estan convertint en referents avui en dia amb aquestes temàtiques. I aquesta exposició, que se sol fer en novembre, la itineraran a diferents escoles perquè les nines, bé, també nins, vegin tot el que podrien arribar a fer i el que han d'estudiar per arribar a ser com aquestes persones. En el plantejament de l'informe Dones TIC a les Illes Balears, el que volíem analitzar era si a les Illes Balears estava passant el mateix que a Espanya i Europa, és a dir, que hi ha manco dones tecnològiques que homes i que aquesta diferència és molt grossa. I el que vàrem fer va ser agafar una mostra representativa d'empreses de les Illes Balears, també vàrem analitzar el grup de recerca de la universitat, el professorat, els matriculats de la universitat, els matriculats de la Universitat Oberta de Catalunya i els titulats en formació professional. I de tots aquests segments anàvem mirant el número d'homes i el número de dones.
Abans havíem mirat les dades genèriques i el que havíem vist és que a la Unió Europea el 45% del lloc de treball relacionats amb l'entorn digital, perquè ens preocupa això, perquè totes les feines que van apareixent són feines relacionades amb l'entorn digital i les tecnologies. I per això volíem estudiar la part tecnològica del tema aquest. La demanda de professionals tecnològics està creixent un 3% a l'any, segons aquest llibre blanc. S'estudia sobre quin és el paper de les dones tecnològiques de les empreses de les Illes Balears i a la universitat. Bé, perquè varen detectar en el llibre blanc de les dones de l'àmbit tecnològic que el 45% de les feines estarien relacionades amb l'àmbit digital i també en tot el tema de les empreses tecnològiques. I volien saber si a les Balears estava passant el mateix que Europa i Espanya, que és que no hi ha dones suficients o n'hi ha més poques que homes, millor dit. També perquè la demanda professional de tecnologies creix en un 3% cada any i el nombre de nous titulars no es manté. I a Europa s'estimava que només 30% d'aproximadament 100 milions de persones que treballen en tot tecnològic de la informació i les comunicacions eren dones i volien comprovar si Balears passava el mateix. Segon dades també del Fòrum Mundial Econòmic, s'estima que per l'any 2025 80 milions de lloc de treball del món es podrien veure desplaçats perquè en la incursió de la intel·ligència artificial i de les màquines apareixerien noves feines i també en llevarien d'antigues i la gent ha d'estar preparada en temes tecnològics per poder fer front a aquestes noves feines. I però l'alumnat matriculat no augmenta, segueix igual. No? En l'estudi també vàrem analitzar dades que diuen que només el 17,7% de dones especialistes en tecnologies a Europa són el 17,7% i a Espanya són el 17,1%, és a dir, que n'hi ha molt poques. I també en l'índex de l'economia de la societat digital, que és l'índex DESI, ens diu que Espanya està per davall de la mitjana de la Unió Europea en els indicadors de capital humà, de capacitat tecnològiques, que gairebé de la meitat de la població espanyola, el 43%, té una manca de competències digital bàsiques que són necessàries ja avui en dia per accedir quasi a qualsevol tipus de feina sense ser especialista. Un 8% encara no ha utilitzat mai internet i la proporció de graduades en carreres TIC només representa el 4% del total de graduats. I la proporció d'especialitzats en TIC en tots els llocs de feina és del 3,2%, i només 1% en el lloc de feina femenins estan relacionats amb la participació de les dones en tecnologies. Per fer l'estudi, el que vàrem fer va ser agafar la mostra de les empreses tecnològiques de les Illes Balears, que són 384, en vàrem agafar 131. I d'aquestes empreses vàrem anar en el seu perfil de LinkedIn d'empresa i a la seva pàgina web i vàrem comptar el número d'homes i dones que manifestaven que tenien aquestes empreses, que fan aquestes dues fonts de referència. I també vàrem fer el mateix amb el professorat de la universitat, de la Universitat de Illes Balears i de la Universitat Oberta de Catalunya, i també en formació professional a Cibestat. Això són les conclusions de la part d'empreses. És a dir, a les empreses el 70% són homes i només el 20% són dones i el 9,5% no està identificat. Perquè a vegades a LinkedIn no veus si és un home o una dona, no saps si està identificat o no. I això era a LinkedIn. I a la web, més o menys era igual. El 74% eren homes i el 25% eren dones. Però d'aquestes dones, no són tot dones tecnològiques les que fan feina en empreses tecnològiques. De fet, la major part no són dones tecnològiques, són de màrqueting o d'administració, administratives. Realment, de dones tecnològiques que fan feina en empreses tecnològiques, només és un 29%. I de dones directives només és un 13%. De totes les dones que hi fan feina. No sé si m'explic. Oh. Sí. Llavors, m'abotaré la part de les universitats i d'FP per no fer-ho tan llarg, però les xifres més avant que van per aquí i podeu accedir a l'estudi si vos interessa. Però les conclusions són que de cada vegada hi ha més ofertes laborals relacionades amb la tecnologia. A les Illes Balears hi ha més homes que dones treballant amb empreses tecnològiques. A les Balears hi ha
molt més homes que dones estudiant matèries tecnològiques i existeixen accions per fomentar les vacacions estén de diferents àmbits, però no és suficient el que feim. L'agenda 2030 de l'ODS xerra d'igualtat de gènere i l'igualtat de dones i homes en l'àmbit laboral, i si veiem que les tecnologies és un dels camps on hi haurà més demanda de feina, s'ha de fomentar que les dones també hi entrin. I tot, bé, tot aquest estudi el podeu trobar a la Fundació BIP.org, a la banda d'Opsi, a Divulga Opsi, i si no és a través d'aquest enllaç que vos hi do directament. Després, nosaltres per fomentar les vocacions tecnològiques varen dir, pues, hem de saber quines són les tecnologies emergents per ensenyar a la població i a les persones que influeixen en els nens i les nines a l'hora de triar matèries perquè se'n donin compte que estan sortint totes aquestes tecnologies que estaran obrint noves feines en el futur. I quan les famílies xerrin amb els fills i les filles de la que volen fer en el futur, sàpiguen que hi ha tot aquest àmbit laboral per descobrir. I començam a xerrar d'intel·ligència artificial, internet de les coses, robòtica, realitat virtual, realitat augmentada, blockchain, impressió 3D i ciberseguretat. I tot això farà que algunes o moltes feines que coneixem ara desapareixin perquè se puguin automatitzar o se puguin fer d'una altra manera, però això fa que també apareguin noves feines perquè automatitzar això i fomentar que la tecnologia funcioni i se desenvolupi i se mantengui, necessita molt de professionals que hi estiguin fent feina. I per això necessitem més gent que estudiï totes aquestes coses si han d'avançar, així com diuen els estudis que vos he mostrat, que va el futur per en van, no? I per això és important estudiar tecnologia. És important perquè hi ha més ofertes de treball, perquè hi ha millors condicions laborals, les feines estan ben remunerades, es treballa en remot, ha facilitat que des d'aquí se pugui treballar a qualsevol lloc del món, és a dir, hi ha més possibilitats encara que no estiguin dins el territori, dona habilitat per resoldre problemes i també, si no se pot entrar a una carrera tecnològica perquè no hi hagi places suficients a la universitat, no és un problema, perquè a través d'internet hi ha molt de contingut i moltes universitats online que un lloc a l'altre pots arribar a aprendre, no? Vull dir, si t'interessa aprendre i tot el tema d'autoformació també pots anar avançant amb aquest tema, si no pots entrar a les universitats d'aquí perquè no hi ha lloc per tothom. I després, per saber quins són els perfils més demandats, va fer una recerca, val? I Radstad, que és un lloc d'estadístiques internacionals, però mostrava que allà on hi ha més demanda i estan ben pagats avui en dia és ciberseguretat, tot el tema d'anàlisi de dades, tot el tema de desenvolupament, arquitecte i administració en el núvol i desenvolupador de full stack. Val? Això són segons aquesta font. Segons LinkedIn, els perfils que més creixen en demanda l'any 2023 estan molt relacionats amb el que és ventes, comptes, logística i després també molt ja de, bé, consultants de sostenibilitat i després ja anant cap a la tecnologia. Per exemple, enginyer en confiabilitat del lloc, enginyer d'intel·ligència artificial, enginyer de solucions, enginyer de sistemes en el núvol, enginyer de dades, analista de banca d'inversions, aquí ja és més específic de finances, però també són anàlisis de dades. Després hi ha ensaïs clínic, que ja no és tan tecnològic, però també és STEM, enginyer en ciberseguretat, enginyeria de software, director d'enginyeria, desenvolupador back-end, experiència d'usuari, desenvolupador, enginyer de plataformes i el 25 que hi ha responsable de màrqueting en xarxes socials, que és un lloc més de comunicació, però també molt relacionat amb l'ús d'internet i les tecnologies. Molt bé. I segons la font CDFOP, pues aquí veiem quins són les ocupacions que creixeran més a Europa de l'any 2022 a 2035 i veiem que amb un 14,6% la que creixerà més a Europa és serveis de tecnologies d'informació i comunicacions. Val? Ho veus aquí en el gràfic? Sí, sí, sí. I si ho miram a Espanya, la mateixa estadística, però ens fixem en Espanya,
És que és més és la gestió i el tractament de l'aigua, val? Que en aquest cas, en la gestió i el tractament de l'aigua, també hi ha incorporació de moltes tecnologies per poder fer aquesta feina, i ens, que és un 39%. I el segon és, amb un 38%, o sigui, més que la que creixeria a Europa, el servei d'informació i comunicacions i tecnologies. I fins aquí el que volia compartir amb vosaltres. Moltes gràcies, Bel. Jo tenia... Deixaré de compartir ara la pantalla, si vols. Sí. Jo te volia demanar si ara els pares s'estan plantejant que el seu fill o la seva filla estudiï una carrera tecnològica o uns estudis tecnològics, quin seria el consell per llevar aquesta, una miqueta aquesta, a vegades, aversió, no?, que se té a lo tecnològic, no? Què li podrien dir als pares per animar en els seus fills que vulguin estudiar una carrera més o uns estudis més tecnològics? Sí, bueno, que les tecnologies del futur aquestes que vos he contat és el que s'està creant, i si els agrada tenir telèfons mòbils, provar robots i tot el que tenim a les nostres mans, que qualcú ha de construir en això. I sobretot a les nines els diria que si el com ha de ser el futur del món, només ho pensen els nins, faran un disseny que només estarà cap, més cap a les nines, no? Però si les nines també s'involucren en dissenyar el futur del món, serà un futur més divers. I no només hem de xerrar de nins i nines, sinó de totes les races socials. És a dir, si el futur del món només ho dissenyen els homes blancs de classe mitja, pues estarà fet a la seva mesura. En canvi, si entren tots els factors racials i territorials i això, serà un futur més divers, i els animaria a fer això. I també que hi ha moltes tecnologies que estan dissenyades per ajudar la humanitat, per facilitar la vida a la gent, i fa falta molta gent que pensi com han de ser aquestes tecnologies per facilitar la vida a la diversitat poblacional. Sí, ara m'ha recordat una conversa que vaig tenir en l'Escola Politècnica, que parlava que moltes nines no veien l'interès per les carreres de ciències perquè no li veien el component social. Uh-huh. Per ahir que se tiren més sempre a la part més social, més humanística, més sanitari, perquè diuen aquest component més humà. Com li podem fer arribar que gràcies a la tecnologia també podem ajudar a les persones? Jo crec que s'ha de mostrar com. És a dir, per exemple, hi ha tecnologies que s'estan investigant que són robòtica social, que són tecnologies per ajudar els malalts o ajudar els assistents de malalts a que aquesta feina sigui més fàcil i no sigui tan feixuga. Hi ha tecnologies que són de realitat augmentada, que són per ajudar a recordar la memòria i potser la gent més gran a que pugui recordar el seu passat o com era el seu passat. O coses així, per exemple. Però és que si no se mostra, no saps què pot arribar a fer, perquè només veus els videojocs o el que estàs més habituats a veure, o t'arriben els missatges de que la tecnologia és perillosa, que no has d'estar tantes hores davant la pantalla, però aquests missatges de com te pot ajudar la tecnologia a millorar la teva vida solen passar desapercebuts. I on podríem trobar aquests referents? On podríem dirigir la gent perquè pugui veure aquests exemples? És el que estem fent en la universitat, a vegades, en l'Associació Espanyola d'Esparts Tecnològics, a la Fundació BIT, a vegades fem entrevistes, a vegades les convidem a xerrar, a vegades fem vídeos, però per la que sabeu no és suficient. És a dir, jo crec que el que falta és una sèrie que xerri d'això. Perquè igual que hi ha hagut sèries que han xerrat d'hospitals, hi ha hagut com a més gent amb vocacions de metges i d'infermeres, o sèries que han xerrat de FBI, hi ha hagut més vocacions de, com se diu, de criminòlegs. A la millor falta una sèrie sobre tecnologia sense estereotips, on també hi hagi dones referents, i que a partir d'aquí la visualització sigui més social i arribi més gent que no una entrevista especialitzada, que potser ja només arriba a la gent que li interessa aquella entrevista més especialitzada.
Me pareix una gran idea per fer arribar en el sector audiovisual i xerrar també a nivell de Consell d'Educació, formació professional, universitat. Vull dir, crec que és un camp a explotar. No? Sí, això, perquè totes les sèries on surten tecnòlegs són friquis, saps? I això tira per enrere, llavors et s'ha de donar una altra visió. Sí, sí. Bueno, a qui correspongui, si veu aquest vídeo, pues, el dia hem donat una idea, no? Molt bé. De totes formes, si hi ha centres educatius que puguin estar interessats, poden contactar amb altres, no? Per fer aquest tipus d'activitats. Xerrades i activitats, sí. Nosaltres teníem la xerrada de professió de futur, que se basa en aquestes tecnologies i mostrant com se poden aplicar, i després l'exposició itinerant de ciència i tecnologia en femení. Molt bé. Pues, moltes gràcies, Bel. Donant la paraula a la Maria del Mar Socies. Bon dia. Què tal, Maria del Mar? Bon dia. Què tal? Gràcies per convidar-nos. No, a tu per voler participar, altruistament. Pues, sense llevar més temps, Maria del Mar, que don pas. Sí. Bé, jo vos explicaré què feim en SDOI, perquè penso que pugueu tenir dades també pot servir per als joves que ens puguin veure que estan pensant en el seu futur acadèmic i professional, és important tenir dades, no? I contrastar. I estudiar el que a un li agrada o el que a una li agrada, però també tenint en compte altres aspectes, com l'inserció laboral de tots els graus relacionats amb les TICs. Bé, en SDOI gestionem ofertes de feina i gestionem pràctiques extracurriculars, que són aquelles voluntàries. Dir-vos que de les pràctiques extracurriculars, de les 515 que vam gestionar el curs passat, 177 eren de dirigides a estudiants de l'escola politècnica. No? A la nostra universitat ja sabeu que està dividida en facultats. La facultat d'enginyeria se diu Escola Politècnica Superior, no? I és allà on s'engloben tots els estudis relacionats amb enginyeries i també hi ha física i bé, tot el tema de noves tecnologies. Coses que veiem des de SDOI quan les empreses s'apropen a nosaltres per captar ja bé graduats o ja bé estudiants, és que en els casos que cerquen perfils TIC o d'enginyeries, moltes vegades, un gran percentatge, ja li s'ofereixen contractes de feina abans de que acabin el seu grau. O molta gent se posa a estudiar un grau perquè està fent feina relacionada amb noves tecnologies. Per tant, aquí ja és un primer titular, que és que són estudis on ja tens feina, si vols, abans de finalitzar, amb el perill que comporta això d'abandonament d'estudis, ja que fem un vídeo que veurà molta gent. Després, des d'aquí també llançar que la formació és una inversió a llarg plaç i que cal estudiar, formar-se i formar-se durant tota la vida i no abandonar els estudis. Com deia Nabel Llodrà, són uns estudis encara massa masculinitzats. La proporció de dones i homes és molt gran, en detriment de les dones. I amb l'IBESTAT, amb l'Institut Balear d'Estadística, que també ha esmentat Nabel, tenim un conveni mitjançant el qual creuem les dades de la Seguretat Social per veure el graduat, se creua el DNI de l'egressat en la Seguretat Social per veure el percentatge de persones que estan donades d'alta a la Seguretat Social. Aquest estudi el fem des de fa uns anys i anem fent un seguiment dos anys després, fins a sis anys després d'haver finalitzat els estudis. Els resultats diuen que com més temps fa que has acabat, millor inserció professional tens, de més qualitat, no? La categoria és com una carrera de fons, no? Comences amb una categoria bàsica i vas fent carrera professional dins l'empresa i sis anys després aquest estudi diu que hi ha un 98% d'inserció. En realitat, d'inserció professional. En realitat, aquests els graus d'enginyeries i matemàtiques són els que tenen millor, juntament amb medicina i les àrees també
relacionades amb la salut tenen un nivell d'inserció els més elevats de tots. Aquest estudi té un pendent que les persones que no estan cotitzant de les Illes Balears no consten. Per tant, sempre queden els resultats més baixos de lo que en realitat són. També en aquest estudi se mira la taxa d'adequació, mirant la categoria del lloc de feina i mirant els codis de quin lloc de feina fas, és una cosa que surt, aquesta dada surt que hi ha un 77% de taxa d'adequació. Per tant, hi ha encara algunes persones que s'han format d'enginyeria i no acaben de tenir un contracte de feina 100% lligat a la seva formació. També s'avui ve per complementar aquest estudi, que aquest estudi és simplement creuar dades i veurem en què surt, també fa una enquesta en els graduats per complementar i enriquir aquesta informació. De la darrera enquesta, que se va publicar l'any 2022, hi eren de graduats que van acabar el 2019. Hi va haver un 37% de resposta, per tant, la mostra és vàlida. I en aquest estudi sortia que el 95% dels graduats d'enginyeria es fan feina. Però el 5% que no fa feina, no és que no faci feina, és que no en cerca. O segueix estudiant, que és una de les casuístiques, o en aquest moment no li interessa fer feina. Per tant, se ratifica que el nivell d'inserció és molt alt. D'aquests, un 81,7% fa feina a Illes Balears, és a dir, hi ha un 19% o un 18% de persones que se'n van a fer feina fora del nostre territori i un 75% fa feina en el sector privat, enfront de l'altre 25% que fa feina o mixta o en el sector públic. I un 44% guanya més de 30.000 euros anuals i un 18% guanya més de 40.000 euros anuals. Això són dades de les persones que s'han enquestat, que s'han graduat per la nostra universitat i que fa ja un temps que fan feina. El que dèiem abans, un 23% ja treballava abans de finalitzar aquests estudis, tot i que moltes vegades no eren sempre feines relacionades amb la seva formació, sinó que compaginaven estudis i feina. I un 71% fa feina vinculada a la seva formació, no? I un 25% diu a mitges. O sigui, fan una feina a mitges vinculada a la seva formació. Aquest enquestat li han demanat que posin una nota a la seva feina actual, no? Que avaluïn la seva feina en aquell moment, i la nota a mitges un 7,8. O sigui, notable alt, la valoració que posen aquestes persones a la seva feina. I un 76% tornaria a triar el mateix grau si tornés a iniciar uns estudis. Bé, aquestes són dades que volia posar damunt la taula, perquè penso que això, que és el que dèiem abans, que sempre va bé saber-les i conèixer-les. Nosaltres en el DOI també organitzem el Job Day cada any, que són dos dies, que sol fer pel mes de març, que venen empreses, enguany hi ha 140 empreses, que s'instal·len aquí en el campus amb un mostrador amb l'objectiu de conèixer i captar talent de les Illes Balears, sobretot universitaris. No? Dir-vos que enguany, i cada any va més, és més de, o sigui, el 60%, un 6 de cada 10 empreses, demanaven perfils tecnològics. Per tant, els altres anys anteriors fèiem un dia de tech, que li deien Tech Day, però enguany van decidir que ja els dos dies fos, no tingués aquesta denominació, perquè és que moltes empreses, que potser no són del sector tecnològic, sí que demanen perfils tecnològics i viceversa. Empreses de perfil tecnològic que demanen altres perfils, però que demanessin perfils tecnològics en guany era 6 de cada 10 empreses. Per tant, moltíssim. Sí, és molt alt. Són uns perfils que se necessiten molt en el món laboral. I ja xerrant des d'oi de les ofertes de feina, que, per exemple, he tret dades d'aquest mes de maig passat, d'ara, aquest mes,
vàrem gestionar 165 ofertes laborals, en totes mans, i 27 d'elles demanaven perfil TIC. No? És a dir, que també és un percentatge que cal tenir en compte. A nosaltres sí que encara el que més ens demana, que crec que no ha sortit, és una persona que pugui programar. No sé, Bel, supos que en el perfil, no t'he sentit, en el perfil universitari el que més se demana són persones programadores. No? I després d'ofertes del curs passat, que també he tret unes dades, l'any passat, en tot l'any, l'any passat nosaltres anàvem per cursos acadèmics, vàrem gestionar el curs 21-22 982 ofertes laborals. No? I d'aquestes, 386, és a dir, un 40% eren ofertes de l'àrea de tecnologia, enginyeria i arquitectura. No? Per tant, se fa palès també el gran volum d'ofertes de necessitat que té el sector empresarial de captar perfils d'aquest sector. També parlam amb les empreses perquè fem jornades de tutors de pràctiques, en el job day, a vegades fem enquestes també d'avaluació i com a escantat que ens fan les empreses és que ells cerquen perfils polivalents. És a dir, necessiten o volen que tinguin un grau d'enginyeria, però l'empresa ja compta que després els seguirà formant des que comencen i els formarà amb aquells llenguatges o programació específica del sector turístic o del sector sanitari. Vull dir que ells ja esperen que quan comencin a fer feina seguiran formant-los i seguiran fent aquest itinerari més adequat i més ad hoc a cada tipus d'empresa. I també una reflexió així en quant al tema de lo que dèiem, no? Dels perfils, d'aquest cliché que hi ha, les empreses ens diuen que necessiten que els enginyers també, com la resta, tinguin desenvolupades les seves habilitats socials i comunicatives, que no s'ha d'esperar que sigui una persona que està tancada a una habitació tot el dia teclejant i programant, perquè al final del dia de la jornada laboral de molts enginyers han de parlar amb clients, han de fer de comercials, s'han de relacionar amb companys i altres empreses. Per tant, així intuïm, o un manifest, més que una intuïció, és un manifest, que troben que en aquest camp els enginyers poden millorar aquestes competències transversals i que potser sí que podia fer més feina des d'aquest punt de vista. No que només esperi que des del punt de vista tècnic ho sàpiguen fer, que ho saben, sinó que també se desenvolupin aquest tipus de competències, soft skills, no? Que se diuen, tan apreciades i tan demandades per les empreses. I bé, això és el que vos volia comentar. Molt bé, moltes gràcies, Maria del Mar. Precisament una de les preguntes que te volia fer era aquesta, no? Vull dir, cada vegada vivim un món més interconnectat i dins les empreses, no només dins el sector TIC, sinó en qualsevol àmbit, te demanen més saber col·laborar, no? Saber treballar amb equip, saber treballar en xarxa. I jo crec que té més sentit que mai perquè si tenim una professió que te permet fer feina des de casa, no? O des de qualsevol lloc del món, has de tenir aquestes habilitats per poder treballar i col·laborar a distància, no? O una gran, jo me'n recordo una visita que vàrem fer en Esparví, que havia una empresa de videojocs, i crec que la sala havia com a 60 programadors. Era una locura. I el que m'ho deia l'empresa és el que tu has dit. Necessitem gent que, a part de ser especialista, a part de saber programar, a part de saber dissenyar, sàpiga fer feina amb l'equip, sàpiga treballar amb altres companys, perquè ja no són unitats estanques, són unitats que fan feina col·laborativament i s'han de saber comunicar. Aquella imatge que tenim del friki, no?, que dèiem abans, Anabel, no?, d'una persona que està tot el dia davant la pantalla de l'ordinador i no se relaciona amb ningú,
això s'ha de desterrar, és vera? Sí. I jo crec que cada vegada més les empreses ho estan demanant. Vull dir, no mos basta que sàpiga molt de la seu. També ha de saber comunicar, amb els companys i els seus clients, no? Dins l'empresa, perquè és fonamental. Per tant, aquesta formació paral·lela, si vols, a el que són els estudis, jo crec que hauríem de motivar la gent perquè ho faci. Vull dir que si tenen temps per fer una formació que no sigui la pròpia dels seus estudis, que ho facin, sí. Inverteixin en això. Sí, per això les pràctiques, el fet de nosaltres que gestionem les extracurriculars, que són voluntàries, les fas perquè vols, per complementar el teu currículum acadèmic, jo crec que juguen un paper molt important en aquest sentit, perquè tu de sobte vas a una empresa i sona el telèfon i l'has d'agafar i mai ho has fet. O has de respondre correus electrònics, o vas a una reunió de feina a escoltar veurement com funciona aquest món de l'empresa. I que tu puguis acabar els teus estudis i, a part d'aprovar totes les assignatures, puguis dir, mira, jo he estat 4 mesos a una empresa d'Espart Bit donant suport tot el dia a dia de lo que és la feina, te dona un estable i te dona una posició que l'empresa valora molt i millor enfront d'una persona que no ha fet pràctiques, perquè tu vas agafant el bagatge i per aquest fet de que siguin voluntàries, que és aquest interès extra que tu hi poses per voler fer aquestes pràctiques. La competència més, l'altre dia ho llegia, en el 2025, l'any que ve, és la creativitat, la que més se demanarà, diuen. Sí. Jo crec que els enginyers necessiten una bona dosi de creativitat, perquè... Sobretot en el tema de la intel·ligència artificial, no? Que està suplint moltes funcions i molta feina feixuga, per exemple, a nivell de programació, jo crec que el tema de la creativitat és fonamental, perquè llavors el ser humà pot fer una aportació que se surti del que és la màquina, no? I sí, sí, totalment d'acord. I bueno, una cosa, de totes les dades que has donat, que jo crec que són superinteressants. Jo crec que un dels moltes vegades en els pares ens preocupa, no?, la inserció laboral dels nostres fills, si trobaran feina. Vull dir, jo crec que queda clar que aquest sector és totalment recomanable, perquè tu mateix ho estàs dient. Abans que acabin, ja inclús tenen ofertes de feina o estan fent feina. Vull dir que si dubten en un àmbit laboral, jo crec que aquest de les TIC és una oportunitat fantàstica per trobar feina. Llevat d'això, dir que sempre hem d'intentar fer allò com el gravi. No? Exacte, sí. No ens hem de deixar dur només per les xifres, també hem de posar la part personal, però bé, si qualcú té dubtes en aquest sentit, que la part d'inserció està totalment... No, jo crec que en aquest cas és més superar la por. És el difícil que serà estudiar aquest grau, en si me'n sortiré o no me'n sortiré, que les dades d'inserció laboral canten per si mateixes. Jo crec que també superar primer i segon, no? A vegades hi ha graus que una vegada els primers anys potser no són tan interessants o atractius des del punt de vista dels joves, però un cop superat els principis també disfrutes molt més, t'involucres molt més, ja coneixes l'universitat, coneixes l'alumnat, els professors, no sé. És també donar un pot de marge i un pot de confiança, que si... I sobretot és l'hora de perdre aquesta por. Sí. I ja per acabar, Maria Germà, des del DOIP, feis qualque activitat per escuda a lo que fan des de la Fundació DOIP per apropar aquests estudis en els estudiants de batxiller o de formació professional? Podeu fer qualque activitat per acostar tot això que m'estàs dient, per llevar aquesta por? Bé, nosaltres, així específicament, no feim cap acció. El que sí que feim és, a part de perquè s'ha de fer, però perquè també hi creiem, vull dir, posar molt d'èmfasi en no masculinitzar les professions, perquè les empreses
clic, piquen, no entren, és com entrar a l'aplicatiu i programador. No, nosaltres fem aquesta feina de també posar en femení, que quan tu entris, bé, que és el que s'ha de fer, el que toca, no fem res que no estiguem obligats a fer. Però que encara, malauradament, hi ha professions molt masculinitzades, hi ha professions feminitzades i en aquest cas han de fer aquesta feina d'incloure el sector de les dones a totes les ofertes. I sempre que ens demana l'Escola Politècnica col·laborem quan tot el que sigui relació universitat-empresa, totes aquestes seccions que se fan en col·laboració amb les empreses, moltes vegades nosaltres també hi col·laborem en el sentit de que empreses que venen en SDOI perquè necessiten captar talent i nosaltres els explicam que a l'Escola Politècnica tenen tots aquests programes que hi poden participar. I veus que a vegades demanen més del que necessiten les empreses, els orientar una miqueta en els seus perfils. Bé, això també és un altre tema interessant, no? Que aquesta, jo crec que en les enginyeries tampoc tant, perquè crec que hi ha bastant d'estudis d'FP que donen resposta a les necessitats que tenen les empreses, ben igual que també enginyeries. Però encara sempre hi ha aquesta cosa de com més demani, millor perfil serà, no? En lloc de pensar, hi ha un lot d'FP que s'ha especialitzat en això i en això serà brillant. No, aquesta sensació de ha de saber idiomes, ho ha de tenir tot, no? Aquí també costa desmuntar les expectatives que tenen les empreses i a més en les noves tecnologies abans podíem parlar més, parlàvem més, ens cridàvem per telèfon, no? Jo necessito qualcú espavilat, no molt bé, necessito qualcú amb un 10. Necessitàvem gent responsable, fanera, que el que la dada que comentava abans de la taxa d'adequació, que era d'un 77%, això vol dir que hi ha un 23% que encara fa feina. Bueno, en aquest cas el que fan és feines per davall. S'adonen les dues coses, no? Empreses que amb unes expectatives d'un perfil alt, però després no se correspon a les condicions de contractes que tenen aquestes. De llarga feina, no? Sí. Clar. Sí. Molt bé. Totes dues, tant Abel com la Maria del Mar, moltíssimes gràcies. Heu donat moltíssima informació. Jo crec que és un vídeo per tornar a veure a poc per pair tota aquesta informació. Però vamos, jo crec que era imprescindible donar aquestes dades i bé, que la gent sap que té accés a elles. I res, per part de Palma Activa, dono-vos les gràcies i molt bé, en una altra ocasió. D'acord. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Adéu. Adéu.